Sí, jo era. Era aquest dia en el lloc oportú i fent allò que tocava fer. Com eren milers de mallorquins, milers de persones que varen voler manifestar-se per dir que ja n'hi havia prou d'imposició, d'estultícia. En definitiva, eren milers que defensaven la dignitat de Mallorca. Ens van trobar a la plaça de Bunyola, i tots van pujar en el bus i hi havia un ambient festiu, tothom estava molt emocionat i cap allà que vam anar. A esa manifestación iba a acudir todo el mundo y nadie se la podía perder, y esa fue la sensación. Cuando tú ibas caminando por ahí, te daba la sensación de que todo el mundo se había involucrado y que nadie se la iba a perder. Era un diumenge i era la festa del Vermà a Binissalem. I clar, és un dia especial per la gent que som d'allà, però no vaig tenir cap dubte que la meva il·lusió d'aquell dia no era anar a la festa, sinó que allà on havia d'anar era a la manifestació. I va ser un dia espectacular. El que més record sobretot d'aquell dia era que va ser una festa, érem tots, els meus amics, els meus pares, els meus nins, tothom, no va faltar ningú. Jo record un dinar molt agradable amb els membres del comitè de vaga, després de dinar una sobretaula igualment agradable, i com anàvem cap a la plaça d'Espanya varen quedar engolits, menjats per una riuada de gent de verd, alegre, com jo no havia vist mai, i això ja de qualque manera ens va trastocar per tota la manifestació, que varen quedar allà al mig absolutament absorbits per la multitud. Me acuerdo que fue un día grande. Fue como una fiesta grande, un día de Navidad o un día de Pascua. Hicimos una gran comida y después nos fuimos todos a la manifestación. Va ser molt emocionant a ser-hi i encara m'emociona recordar-ho. I vaig estar molt contenta de veure la participació de tanta de gent que surt en el carrer per demostrar el seu rebuig contra aquesta injustícia que estan aplicant. Que en el començament no sabien si farien bon temps o no, i estava jo en la xeremia, vaig arribar prest, i començava a fer gotes, i dubtaven de si sonava o no sonava, i van dir, que punyetes, avui és un dia que val la pena. I van sortir a sonar enmig, i van començar a arribar xeremies, i van començar a sonar, i va sortir sol. Jo formava part del servei d'ordre, i no oblidaré mai aquelles riuades de persones amb camisetes verdes que sortien de l'estació intermodal, i crec que tot plegat va ser una lliçó de civisme. Estàvem a la plaça d'Espanya i no ens podíem moure, i recordo molt tenir una batucada de vora que tot el temps donava matraca. Jo no som molt de les batucades, però aquell dia, crec que és el primer dia que he sentit una batucada i no només no me va desagradar, sinó que a més hi vaig disfrutar. Per jo va ser una emoció molt gran, perquè en principi només m'esperava tots els docents de Mallorca i me vaig trobar en tota la societat mallorquina. Se me va posar la pell de gallina. L'aventura feia un quart, mitja hora que havia començat, i baixant pel carrer de Rivoli vaig quedar estorat amb qualque cosa que me pujava, i vaig mirar cap a plaça Espanya i no veies on acabava la gent, i cap a Avenida Portugal i 3/4 de la mateix. Era una cosa impressionant. El que vaig sentir va ser una sensació d'alliberament, perquè després de tant de mesos de sentir aquelles aberracions pedagògiques, aquelles imposicions, pensar que me podia manifestar i dir jo no estic conforme amb això, me va donar un plaer i una alegria immensa. Bé, jo me quedaria un poc en dues imatges. Una és la de Jaume III, en el sentit que és un carrer clàssicament associat a la classe alta palmesana, i el fet que també des d'allà, des dels balcons, hagués aquest suport, me va cridar molt l'atenció. I dos, un so, però et sentir molt xerrar castellà aquell dia, per tant, no era una cosa amb un component identitari catalanista, sinó que era una cosa que anava molt més enllà de molta gent que defensava el que és una educació pública. Hi havia molta gent, però jo me vaig avorrir molt. Com de la gent, una senyora major, quasi nonagenària, va sortir a la finestra a animar-los, i després va ser portada dels diaris, de les cadenes de televisió i tot això, i que estava preocupada per la qualitat d'ensenyament de les seves netes i bé, i de la nostra societat en general. La Societat Balear de Matemàtics havia comptat 80.000 persones, i això no és cert. El que va passar va ser que la Societat Balear de Matemàtics, quan duia 80.000 persones, se va aturar de comptar, no podien comptar més. Per tant, només a Palma hi havia més de 80.000 persones. Nosaltres vam estar fent una performance, com si fóssim presoners.
I clar, vàrem veure la manifestació i no va impactar molt el moment de quan se van obrir les avingudes per les dues bandes, no? Que era com una riada de gent brutal, jo no havia vist mai. Record molta emoció, mai havia vist tanta de gent a una manifestació a Mallorca i veure que tota aquella gent era perquè realment estava preocupada per l'educació va ser molt emocionant, molt. Jo aquell dia ja me trobava d'Erasmus a Roma, la setmana anterior havia estat per aquí, havia estat una setmana molt intensa, i aquell dia jo només volia estar aquí, el meu cos estava aquí i jo només rebia informació, fotos, un sentiment d'orgull i de que va ser una passada. I com que som homes de pes, ho puc dir ben aviat, enganen els que els han votat i a tu t'ho dic estimat, no m'han enganat de res. Com des d'un procés participatiu, horitzontal, en què no se va voler que hi haguessin persones destacades, ni instrumentalització, ni sigles, se va aconseguir la major manifestació de la història de les Illes Balears. I això ens ha de donar un ensenyament de cara al futur en què veiem que aquestes coses horitzontals, aquestes coses participatives funcionen i a més poden ser molt exitoses. Yo estuve ahí porque teníamos que estar todos ahí y cuando llegué ahí eso era lo más grande, porque los mallorquines hacemos pocas, pero cuando las hacemos grandes. Aquell dia, després de 20 anys d'explicar història, per primera vegada vaig contribuir a fer història.